Jesús, en Som Pilota poseu molt l'accent en la formació. Explica'ns un poc en què consistirà. Bueno, nosaltres pensem que per poder donar una modernitat a la pilota, esta passa per una formació. Pues, volem que tots els estaments en els quals intervenen la pilota, pues, cada viatge tinguin més formació per a una millor modernitat de la pilota valenciana. Explica'ns, per exemple, en què consistiria la formació de jutges. Bueno, això és una nova creació des de Som Pilota que pensem que té que haver, és que els jutges se formen per a que allà on anem o allà on vagin, pues tots duen una línia homogènea, que tots dominen o tinguin clara la normativa en la qual van a fer d'home bo i que siguin pues, pràcticament les persones, les primeres persones les quals ens va arribar tota la informació a la federació. Estos xutxes, a part d'estar formats pues, per poder pitar, on se tenen que col·locar, com se tenen que col·locar, quina normativa n'hi ha, quina bona, quina falta, a part també deuen estar formats pues, per fer una xicoteta crònica de la partida i només s'acaba la partida enviar el resultat i la crònica al responsable de xarxes socials de la federació perquè el més pront possible pues, aquesta informació pues, estiga ja penjada en xarxes socials. També es formarem, conforme vagin apareguent les noves ferramentes en la web, per a que al mateix que estiguin marxant la partida estiga pujant el resultat a la web. O sigui, qualsevol persona en el puesto on estiga, que si té connexió a internet, aquesta persona va poder saber la partida com va, si va a 2 i 30 per 20 o conforme vaig. Aquests xutxes van estar també formats per poder dur-nos a terme un marcador real i en el moment. I quan estos cursos de xutxes que anem a fer estiguen acabats, pues, la següent des de Som Pilota pensem que se té que crear un comitè de xutxes, el qual siga independent de la federació i tinga un poder de decisió propi. Proposeu també formació per a entrenadors, millorar la formació dels entrenadors. Bueno, el tema d'entrenadors és un tema que duguem molt de temps en la conselleria peleant. Des de Som Pilota, si entrem en la junta directiva, els anem a demanar una reunió urgent a la conselleria perquè homologui els 3 o 4 últims cursos que no s'ha homologat. Entonces no tenim entrenadors i ells, per a poder jugar els xocs esportius de la Generalitat Valenciana, ens demanen que per lo menos tinga un entrenador. Els anem a demanar que homologuen i, a més, els anem a demanar que traguen nous cursos, perquè si no, no tindrem prou entrenadors. També volem que aquests entrenadors pues, siguin directament ja el referent en les escoles. També volem recuperar la figura que se pergué del monitor de pilota. Sabem que n'hi ha molts gent que és vàlida per entrenar, però per unes circumstàncies o altres no poden accedir al curs d'entrenador. Doncs els anem a traure el curs de monitor, en el qual faran d'ajudant dels entrenadors i poden fer d'entrenadors de competicions sèniors que sí que són de federació. A més, també volem fer per almenys una jornada anual de formació o reciclatge entre tots els entrenadors, per a que compartisquen experiències, que compartisquen formes d'entrenar, perquè entre tots millorarem millor. O sigui, el que hem parlat de la formació. Si jo tinc una bona formació, puc ensenyar millor. Després, quan ja n'hi hagi suficients entrenadors, des de Som Pilota també anem a promulgar una bolsa d'entrenadors. Per què anem a promulgar una bolsa d'entrenadors? Per a que quan una escola ja sigui de nova creació o una escola que ja està, que per circumstàncies l'entrenador no puga continuar, que tinga on tirar-me i que puga tindre una referència de veure qui té el títol d'entrenador, on podem, a veure quin és el més pròxim a la meva escola i que entre ells pues, puguen arribar a acords. La federació l'únic que farà és fer la bolsa i que el que vulgui fer ús d'aquesta bolsa pues, la farà ús.